Hola a totes i a tots, som en Joan Manel Vedell i avui xerrarem d'un llibre fresc, novedós i sobretot, i el que és més interessant, inclassificable. Què he dit? I l'autor d'aquesta novel·la és en Jaume Cristòfol Pons Elorda, poeta, narrador, traductor i professor d'escriptura creativa, però per damunt de tot un entusiasta de la literatura, amb una imaginació desbordant, que fa que tingui un segell molt personal. I avui xerram de Ciutat de Mal, un llibre estructurat com un tríptic, amb 3 personatges. El primer, un escriptor sense un futur prometedor, una assistenta d'una casa senyorial més coneguda com la Geperudeta i una embarassada il·legal. Sí, il·legal. Si voleu saber per què és il·legal estar embarassada, més val que vos llegiu el llibre. I aquí de dins ens trobam en una ciutat distòpica, un món distòpic, on els carrers tenen vida pròpia, fins i tot moviment propi, que no hi ha natura. Hi ha natura però artificial, construïda per al gran constructor, el seu gran dictador. Bé, un món absolutament imaginat. La part més fascinant d'aquesta novel·la són els seus personatges, i no només els seus 3 protagonistes, sinó tota l'amalgama de personatges absolutament esbojarrats i originals que tenim dins aquesta novel·la. Quan vaig començar a llegir aquesta novel·la vaig pensar, però què m'està contando este hombre? Però la veritat és que no podia deixar de llegir. Jo no vull una literatura normal, tampoc normalitzada. Jo vull una literatura anormal, anòmala, rara, diferent, tarada, extraordinària, que no s'assembli a cap altra, que no es pugui comparar en res més. Una literatura que sigui un bolet, o millor, un fong, i com més invasiu i verinós, millor. Què te pareix? En Jaume Pons Elorda ens fa gaudir d'una literatura explosiva, desacomplexada i sobretot lliure. Us xerraré de més autors com aquests, com en Damià Verdera, com en Max Besora, com en Lucía Petrelli, però això serà si vos subscriviu. Així que vinga, anau, subscriviu-vos, que no vos costa res, i xerrarem de cultura. Sí, som els friquis, què passa? Vos espero. Fins la pròxima. Adéu.